Les festes majors de Deltebre no serien mateix sense la reina, el míster, les dos dames, la reina infantil, el padrinet major i les pubilles de les entitats del municipi. El passat dissabte, després del pregó, es van presentar els protagonistes de les festes populars, on la reina de Deltebre, Sònia Sàlvia, va fer un discurs en el qual va abordar diferents problemes socials i mediambientals hauríem de girar la cara als problemes reals com és aquesta batalla humanitària que es viu ara mateix en aquest present instant al Mediterrani, sí, a les nostres aigües, o aquelles llàgrimes de dona que ens pensem que són normals, que és el de tota la vida, que els homes són així i no podem fer-hi res som dones. El secretari d'Habitat Urba i Territori, Agustí Serra, el conseller de Territori i Sostenibilitat, Damià Calvet i l'alcalde del Tebre, Lluís Soler, van agrair les paraules de la reina de les festes majors i van apel·lar que la mirada jove de problemes greus és una manera de reflexionar sobre el que ens envolta. La reina de la festa major, la Sònia, perquè és veritat que és un discurs que hem escoltat atentament i ens ha arribat al cor. Mentre els junts estaven apagades, l'he anat a felicitar. Fixeu-vos que la Sònia ens ha parlat des de la seva joventut de conceptes molt importants per Deltebre, pel país i, si m'ho permeteu, pel planeta. Ha parlat de sostenibilitat, ha parlat de polítiques de gènere també, ha parlat també de solidaritat amb tot el que fa referència al drama dels refugiats en aquesta mar mediterrània que tenim aquí a la vora. I finalment ha parlat de llibertat. Finalment, després de la presentació, la reina, el míster, les dues dames, la reina infantil, el major i les pobilles de les entitats locals van encetar la primera nit de ball.